altre món és possible amb tu. Hola, Jesús, una altra vegada una estoneta amb tu. Quina sort! Si pots, prepara un paper, un llapis i colors per la pregària d'avui. La meva àvia sempre em repeteix una dita: més val prevenir que curar. Ella vol que intenti posar remei a les coses abans que passin. De vegades es posa nerviosa quan veu que m'equivoco en alguna cosa que es podia haver evitat. Doncs alguna cosa semblant tracta d'ensenyar a Jesús i als seus amics. Vol que entenguem com es podem esforçar per evitar les coses dolentes. Jesús el diu que cal parar atenció a les coses petites. Estiguis atent, para atenció a com sents les paraules de Jesús en el teu cor. Jesús seguia ensenyant als seus amics les coses importants de la vida. Un dia es va posar molt seriós per parlar-los de la pau i els va dir: mireu, no n'hi ha prou amb dir que tu no mates ningú i que amb això ja és suficient. El que jo us dic és que si discuteixes amb el teu amic, si t'has barallat amb algú, facis un esforç per reconciliar-te, no paga res la pena estar enfadats en la vida. També els deia que les coses dolentes comencen pel que és petit i cal fer un esforç per evitar fer coses dolentes. Fins i tot els va dir: si la teva mà està a punt de fer una cosa dolenta, millor que te la tallis. El miraven al·lucinats, però és clar, ell va riure i els deia que no fossin bretols, que no s'ho havien de prendre al peu de la lletra, que era un exemple. El que volia dir és que hem d'estar atents a posar remei a les coses dolentes abans que passin. Jesús té raó, que les coses dolentes comencen pel que és petit. Per exemple, si cada dia dic una petita mentida, al final es converteix en una gran mentida. A poc he creat un problema. Amb petites coses dolentes fem mal a poc als altres i a nosaltres mateixos. Amb les petites coses bones fem molt de bé a tots i també a nosaltres mateixos. A més, jo penso que les coses bones també comencen pel que és petit. En el teu paper dibuixa dos mons ben grans, un de trist i un de somrient. Escriu breument al costat del món trist aquelles coses dolentes, encara que siguin petites, que t'han anat passant o que has fet a l'altre llarg de les últimes setmanes. Després, al costat del món somrient, escriu resumidament totes les coses bones o persones que t'han fet la vida més fàcil l'última setmana. Ara, mentre escoltes la cançó, tria quin món ha estat més important per a tu aquesta setmana, en quin has gastat més temps i energies. Pinta en colors aquest món que has triat. Aquí donaràs, i tu aquí donaràs, tu aquí donaràs les teves mans. I tu aquí donaràs, i tu aquí donaràs, tu aquí donaràs les teves mans. Mira al teu voltant, el món pots canviar. Comparteix la vida amb els teus germans.
amb els ulls del cor, tot pot anar millor. Jesús et convida a donar-ho tot. I tu aquí donaràs, i tu aquí donaràs, tu aquí donaràs les teves mans. I tu aquí donaràs, i tu aquí donaràs, tu aquí donaràs les teves mans. T'ha cridat Jesús, benaurat seràs, ara esteu de festa, tu l'has escoltat. Donaràs les mans, donaràs amor, donaràs la vida i ho donaràs tot. I tu aquí donaràs, i tu aquí donaràs, tu aquí donaràs les teves mans. I tu aquí donaràs, i tu aquí donaràs, tu aquí donaràs les teves mans. I tu aquí donaràs, i tu aquí donaràs, tu aquí donaràs les teves mans. I tu aquí donaràs, i tu aquí donaràs, tu aquí donaràs les teves mans. Estem acabant la pregària. Demana-li a Jesús que t'ajudi a donar importància a les coses petites, a evitar les dolentes i a tractar de construir totes les millores que siguin possibles. Per acabar la pregària d'avui, repeteix tu al final de cada frase: un altre món és possible amb mi. Si em deixo portar pel que és més fàcil, Un altre món és possible amb mi. si em complico la vida per ajudar als altres, Un altre món és possible amb mi. si em fixo només en mi mateix, Un altre món és possible amb mi. si paro atenció als altres, Un altre món és possible amb mi. si tinc els ulls oberts, Un altre món és possible amb mi. si tinc els ulls tancats, Un altre món és possible amb mi. si penso només en mi mateix, Un altre món és possible amb mi. si defenso el feble, Un altre món és possible amb mi. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén.